Bon dia. Bon dia. Com estàs? Bueno, anem fent. Malalt, molt bé, no passa res. Ahir, la gala d'ahir, no em va agradar. En sèrio? No. Perquè van fer fora el Domènec, a mi el Domènec m'agradava i hi ha gent que s'hauria de fer fora abans. Jo ja ho vaig dir, la Roquera, la Jim i el Carlos, jo no els vull per res a Eufòria, que fotin fora. I la Carla també, que no té personalitat, és com la Mariona de l'any passat. Pues mira, jo vaig pensar tot el contrari, a mi aquesta gala m'ha agradat un pilo. Saps què em va passar? Com va començar la gala, estava jo així, i de cop van recordar que havien fet fora la Emi, i vaig pensar, una cosa, ahir vaig estar molt... la setmana passada vaig enfadar-me molt poc perquè fessin fora la Emi. Ja, no vam ser conscients de la... Hi ha gent pitjor, perquè ho feia superbé la Emi, jo l'estimava. La Carla per mi va ser espectacular. Sí, jo és que no... Tipo, encara... No la diferencio de les altres i encara no sóc conscient que està aquest programa perquè és com que no destaca. Tipo, té molt bona veu, però té una personalitat que no en té, de personalitat directament. La Sofia, que va ser la següent. Que guap, a mi m'agradava molt la cançó. Va fer... Sí, és un temazo, És que Macedònia és tan fort. Jo les estimava tant, Macedònia. És tant de Girls and Gays, lo de Macedònia. És fort. Però s'han posat les piles, te'n recordes que vam dir l'últim dia? S'han deixat el pressupost a la gala 1. No, aquesta semblava que van recuperar un altre cop. Una mica de pressupost, i va bé. Bueno, no parlarem del tema. Parlem d'en Domènec. Jo trobo que ho va fer prou bé com perquè el nominessin. Hi ha gent que ho va fer pitjor que podria estar fora. L'Alexia, trobo que va estar molt bé que la fessin cantar d'una manera diferent, perquè sempre la fan ser la Beyoncé, llavors toca una mica de canvi de registre. I és guapíssima. I estic molt enfadat perquè no paren de dir que són nòvios, que s'han liat tots entre tots, però aquí ningú deixa anar noms. Classifica. Qui amb qui? Quan? Per què? Quan? On? És el meu xipeo preferit. No sé si existeix, me l'invento jo ara. L'Alexia amb en Jan fan molt bona parella, tia. Sí. A sobre van ser els dos salvats per als coach i tal, llavors jo pensava, ai, que nòvios. En general, bueno, la Clàudia ho va fer molt bé, l'Helena ho va fer molt bé. Qui més ho va fer molt bé? A mi la Jim em va agradar. Sí, jo no me'n recordo. És que cada gala és el mateix, en plan, hi ha uns que ho fan superbé i els altres que flogegen. En Carlos, per exemple, que pesat és, o sigui, com es nota que el tenen salvadíssim. Tenen un favoritisme tan fort. I el Tomàs, jo volia que ensenyés una teta. No teta, no like. Va nomenar la Clàudia, que la van salvar, menys mal. Perquè és que què foten nominant-la? M'ha encantat que era 86-14. Entenc que se'n vagi en Domènec tinguent a la Clàudia, perquè la Clàudia és una puta bomba. A veure com és la setmana que ve. Això seria tot. Adéu, Gali. Adéu.